Pare, sentint-ho, escolta callant. La mola rodava i anava cantant. Esmola, t'esmola. Fes dagues, daguer. Fes dagues que passin les malles de ser. Fa mullat, en confosa i aturdida. Et mata un secret afany. Hi ha de dir rosa de tot l'any. Ets una rosa pensida. No et miro que no caiga. Es manarca una cosa, i és que en lloc de dir-te rosa, t'haurem de dir lliri d'aigua. Per què? Sí, perquè aquest plor sempre té la cara unida. Déu meu, de la meva vida. I jo, la meva mort. Bon Déu, i com te llorava. L'instant que passava se m'enduia un ai del cor. Saltant vius pel meu plaer, nascut d'aquesta alegria. Roseta, Rosa Maria i Maria del Roser. I em veien el gerro en les flors, a la verge en la capella i el jardí en la planta vella que en dic Roser dels amors. Així la meva llorança distreia jo al castell. D'això vivia el clavell, la rosa quina esperança. I conserva la cura. Obstacles té el nostre amor, fan atrasos al cor. A l'ombra en tot d'amargura. Però saps què és un torrent? És lloc on va ajuntar-se l'aigua que allí va vessar-se dels camps buscant la pendent. Un baixa per un xaragall que forma l'eure i la roca. I si l'aigua que tens poca, arriba lluny amb treball. Ei, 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 ei! I sé molt. Ah! Què hi ha? No res, que m'he punxat amb la punta. I ara es mou aquesta fulla. Perdoneu. No hi ha de què. Aquí esteu com el castell. S'entra, surt, es pren, es deixa... El del bosc. El de la deixa. A la muntanya. No tinc de provar. Em balla pel cap. Us balla? Bé, sí, tu calla, quitxalla! Calleu, calleu, deixeu-m'hi pensar. Què li deu passar? Agravis tenen que ser vers a punt. Aquest somrís de malaltia no se'n va mai dels seus llavis. Tan honrats. Tan bona gent, tan i me tan ennoblida. No puc. No puc, m'ho crida la veu del remordiment. Sí, ja ho tinc. Calla, no posa. Calla! És que... Calla, què tal? Sempre que deus recuar tant de tornar la cosa. Vol ésser-se promesa, ni per res del món el vol. Per més que toqui el flabiol. I segueix amb sa tristesa. I amb tot això, què em vol? Que sabem, quan la vols tu, em diguis si saps segur què és el que pot succeir. Digues bé què li succeeix. Tu saps esquerrar? Tan bé com tu, de bé a part. Si no, per què no em serveix? Jo, com teu fadrí major, em cuido de tot d'ansiga. I a més de feina i botiga, et porto filla i una hora. Doncs si de dol és segur que ella té l'ànima plena d'aquest plor, d'aquesta pena, qui en té la culpa? Tu. Jo, dius? Van guanyar glòria per donar-me, no gloriós? Riqueses perquè ric fos i exemples grans per memòria. Doncs... Sóc jo! Jo que puc desheredar-te! Vine als meus peus, humillat-te! Vine a cercar el meu perdó! Ara la volteu i sap fins on abatre et podria. Hereu de la baronia del Vallbordí! Baixa el cap! I l'hereu? L'hereu! Veus, Agneta? Veus com la pobra velleta encara fa tremolar? Bé, vaja, res, acosta't. Estiguem-ho de parar a l'aigua, espera al costat. Trec i l'enfonso vermell i bullent.
Per rebre-lo l'aigua m'esquitxa furient i aguanta que aguanta per dar-li fredor. Semblava aquella aigua la sang del traïdor. Però vaig a lo ferro, la llimona hi pren. La mola l'espera per fer-lo lluent. Doncs roda que roda la mola amb el peu. Damunt de la malla la daga he alçat. Del braç amb la força la daga ha caigut. Clavant-se a la taula la malla ha romput. Llavors arrencada és un amor. Les malles traspassen i a te arma l'honor. Pur que m'hi envia. I és d'agrair que d'aquest dia a l'Aldeguer m'has venut. Això heu cregut, senyor? Heu cregut que el traïdor brava? L'únic punyal que faltava clavar el meu pobre cor. Però com vols, doncs, que concebeixi tot el que ha passat aquí? Vos ho heu d'explicar a mi perquè la causa coneixi. Com l'ha deixat en el batlle? Perquè com tots n'és traïdor. No. No ho cregueu, senyor. És perquè el cel ens posa d'alla. És perquè la providència d'aquest nen es va servir, ja que no ens va contenir la veu de nostra consciència. Però sí, us ho diu sense el cel, l'amistat més verdadera. El que volíeu, crim era que no té perdó del cel. Per això he sortit a veure-ho sol, per dir-vos, sigueu un noble. Està enterat tot el poble de que aquí hem dut el don. Doneu l'honor al d'aquí. Lo cert del cas m'ha explicat. I aquí he vingut, tot seguit. A la nal, sempre el traïdor. No és traïdor qui al fi procura descobrir la veritat pura penedit del seu error. Tu ets traïdor. Àvia. Tu, sí. T'esglaia que això t'ho digui davant de tothom? Que sigui ton àvia qui et parla així? Cosa grandesa molt diferent del que ha estat. Més des del punt que ho veig bé, la raó sempre a qui la té. Tot com vol serà arreglat. La Rosa es casa amb l'Arnau, jo la doto un cop casada i com ans quedarà honrada la Ferrera del final. Paper, ploma, vull firmar-ho per assegurar sa sort. En cas que vingués la mort, els meus hereus vull manar-ho. Rosa. Arnau. Per fi som mitjosos. No, així ho diu tothom qui vol. Jo sabré provar tothom que ho dubti d'aquesta terra, que tant en pau com en guerra seré digna del meu nom. Que el cel ho vulgui així. Ho voldrà el cert, senyora. La primera volta fora que l'honor naixís d'aquí. I quan s'honra tot quan treballa el ferrer emmascarat, com el que és noble colrat pel sol del camp de batalla. Sentiu? És l'altre ferrer que comença ja a fornar. Crideu-los a la fornal. Treballem amb cor enter. I penseu que us heu salvat perquè la virtut mai falla. I davant de l'amor calla l'odi més encarnitzat. La daga encara tindreu. Pot recordar-vos ho massa. De malles d'amor no em passa. Però d'aquestes, mireu!